Després de 25 anys des de la seva creació, el Grufal continua sent un fenomen literari que ha captivat els lectors de tot el món. Amb més de 10 milions de còpies venudes i traduït a més de 30 idiomes, el llibre de Julia Donaldson ha transcendit fronteres i generacions. Aquest dilluns, la llibreria La Gralla de Granollers ha decidit celebrar el seu aniversari. Tenim una contacontes, que és la Laura, que els explicarà una mica el conte i després els donarà una fitxa per fer a casa, una manualitat, si la volen fer aquí o a casa. La celebració del 25è aniversari del Grufal a la llibreria ha estat tot un èxit. Els infants s'han transportat a l'encantador món del personatge. A través d'activitats, els petits han pogut gaudir d'una tarda memorable en companyia del Grufal. I es tracta de passar una mica la tarda així a la llibreria perquè els que no el coneixen, el Grufal, que el puguin conèixer, i els que ja el coneixen perquè ja el van llegir el conte fa temps o fa poc, doncs que el puguin veure i mira, i celebrar una mica l'aniversari. La continuada popularitat del Grufal demostra la seva capacitat per connectar amb els lectors i transmetre l'essència de la imaginació i els valors a través de les seves pàgines.